Aquest és l'acte de graduació de les primeres alumnes de l'Escola d'Hostesses Toté Vinyó. Aquesta agència ha posat en marxa un centre que fins ara no existia a Barcelona. Ho fa, diuen, en un intent de professionalitzar un sector ple de tòpics i gens regularitzat. I ara l'hostessa pot treballar amb més edat, perquè no és només la cara bonica, és un professional. Tenim hostesses nosaltres de 50 anys, coordinadores d'equip, perquè els clients demanen seniority, experiència ara mateix. Ja no és només una joventut i una cara bonica. Jo tinc 29 anys i la veritat és que tinc intenció de dedicar-me a això. No només és l'hostessa, és també estàs a congressos, estàs també a events esportius. Potser la societat d'avui dia només veu la noia mona o el xico mono. I és molt més que això. És igual que quan arribes aquí a Barcelona i vols un taxi i el taxi és la primera imatge de Barcelona, vols en un esdeveniment l'hostessa. I et despreocupes del cuidar a l'audiència. I això és el que fa l'hostessa. La d'hostessa és una professió socialment molt vinculada a les dones, però la veritat és que actualment les empreses demanen cada vegada més equips d'hostes. La 080 n'és un exemple. De fet, si avui en dia visites la 080, la Fashion Week, et trobaràs molts nois. Diguem que la cosa ha canviat, que ara per ara no són tot noies. De fet, molts models van començar com hostessos. Hi ha altres sectors que potser s'ha de canviar una mica més la mentalitat, com és el sector del motor, que encara demana molt més presència femenina, però l'anem canviant a poc a poc. Barcelona és la tercera ciutat del món en organització de congressos i fires. Per aquest motiu asseguren que existeix una demanda laboral important que requereix professionals preparats.